No, ja està, ja està. Vale, Ara. ja. Torno a compartir. Som novatos, com podeu veure. Sí. Bueno, pues comencem amb la Meetup WordPress Catalunya Rural. Que... En veritat és una ressaca de la WordCamp de Barcelona, val? O sigui que resulta que els que vam fer de voluntaris, bueno, vam estar allí, que vam tenir bastant bon rotllo, ens vam cansar bastant, però va estar guai perquè ens ho vam passar bé. I res. O sigui, el Francesc, que ens va fer currar bastant, però bueno, ens va animar bastant, vam fer reunions abans, durant i després. I bueno, una mica de que també va sortir un dia, no sé, estava bueno, dormint o mig desperta, no? I vaig pensar, hòstia, pues estaria guai fer alguna cosa també al món rural. Perquè sempre que anem a meetups i a WordCamps i això sempre és a grans ciutats. Jo, per exemple, pues, quasi sempre vaig a Barcelona, no? Perquè és, bueno, on hi ha ma mare i això és més fàcil d'anar-hi. I llavors vaig pensar, hòstia, pues, ha de ser xulo anar, pues, això, al món rural i conèixer més la gent que està escampada per Catalunya i que la gent vingui aquí, també, val? Per conèixer altres realitats. I, de fet, ho vaig compartir al grup de voluntaris que tenim i això, i la Núria i la Maria també havien parlat algo semblant, val? Llavors, bueno, això és el que vaig dir, això és el que vaig, els hi vaig compartir, val? I els hi vaig dir, les que sou de poble, perquè com que sabia que hi havia gent de poble, dic, què us sembla, no? De fer una meetup itinerant, una mica de fer a diferents llocs de Catalunya. Perquè, clar, no té sentit fer amb un poblet petit sempre, perquè són molt pocs i no cal, no? Però sí que anar itinerant seria xulo. I, a més, amb l'excusa de fer-la a diferents llocs, i com que ja has d'agafar el cotxe o el transport o el que sigui, doncs aprofitar per fer alguna activitat més lúdica i així cohesionar una mica més el grup, no? Perquè, en veritat, això, quan anem a les WordCamps o a les Meetups amb el rato de networking i això, doncs coneixes a la gent i comparteixes més i és més xulo. Val? Llavors, doncs, vaig proposar això i de seguida es van... A tothom li va semblar bona idea, al Francesc i a tot el resto. Val? Llavors, a la Rosa, que és d'Avià, i la Maria, que és de Puig-reig, que són una mica les més rurals, pues vam dir, vale, va, pues sí. I llavors la Pilar, l'Anna, el Josep, la Núria i la Núria Ramoneda, tots van dir, ah, guai, guai, pues sí, pues ens hi posem. Val? I alguns, clar, no són rurals, però bueno, tothom aporta i la mar de bé. Llavors, el vaig estar parlant amb el Lluís i la Isota, que són més de la comunitat, també els hi va semblar bé, van fer algunes gestions, i res, ja ens hi vam posar. Llavors, el que sí que, com que veieu, jo sóc del Pallars Sobirà, la Rosa i la Maria són del Berguedà, i ens agradaria molt també tenir gent de Girona i de Tarragona, per poder arribar a tot Catalunya. Llavors, després, quan acabem, si hi ha algú que sigui de per allí o coneixeu algú que visqui al món rural i li agradi, pues que ens ho digui i podrem fer més, bueno, arribarem més lluny. Val, això, el Francesc ja té barco, que això és una de les coses destacables de tot aquest muntatge. Vale, llavors, la nostra idea era a on anirem a fer les meetups aquestes itinerants? Pues a pobles de menys de 5.000 habitants. Val? Jo, per exemple, visc a Sort, que en té 1.300, i estaria bé. També podem anar en llocs més petits. Però hem pensat això, que uns 5.000 habitants pues, ja ho podem considerar món rural. Val? Després, el format serien dues ponències, ja que ens desplacem, pues, fer-ne dues,
una mica en coordinació o depèn de les necessitats al lloc que estiguem i després pots fer alguna activitat complementària, que pot ser una excursioneta, algo esportiu, alguna activitat cultural, fer un pícnic, o algo així, val? Més que res perquè, bueno, ja que ens movem, pues feu, i a més és lo guai, no? És el networking, en comptes d'empanadilles i cerveses, que també pot haver-n'hi, pues també fem alguna altra cosa. I quan ho preparem, la intenció és facilitar una mica d'informació, val? Perquè tothom sàpiga com arribar al lloc, si es pot arribar amb transport públic, per exemple, o compartir cotxe, pues, si algú es vol quedar a dormir o el que sigui, bueno, tot això ho podem preparar i ho direm. I la periodicitat que tenim pensada és de fer-ne 4 a l'any, val? Una per trimestre. I la idea seria fer-ne una a cada província, val? Triar, pues, diferents poblets. Vale? Quins objectius tenim a l'hora de muntar això? Pues una mica eixamplar la base de tota la comunitat i sobretot a les zones rurals, perquè sí que nosaltres ens desplacem a Barcelona, però en veritat estic segura que hi ha molta més gent que fa servir WordPress en els llocs petits, però que no sap ni que existeix la comunitat de WordPress. Val? Hi ha gent que es posa a fer webs, no sé, jo per exemple he fet un munt de cursos, però hi ha molta gent que no sap que hi és. Jo a vegades ho explico, però em miren així com una mica raro. Val? Però si montem algunes ponències que puguin interessar i així, jo crec que hi haurà més gent. Després, l'altre objectiu és ajudar les persones a que s'iniciïn amb WordPress i que vulguin millorar, pues, els seus projectes. Després, contactar això amb els altres professionals que estan escampats por ahí. I també una mica cohesionar tota la comunitat, tant sigui urbanita com rural, val? Perquè en veritat no som dues coses diferents, sinó això, vivim en llocs diferents, però no vol dir res més. També us volia dir que som next gen, la comunitat. Això la Isota us ho pot explicar molt millor, que després si vol que ens ho expliqui, però ens han posat a la categoria d'uns nous events a la comunitat de WordPress, val? Que són com una evolució de les meetups tradicionals. Val? I, per exemple, ens han posat un mentor que ens ha d'ajudar a fer coses, o si tenim dubtes, doncs li podem preguntar. I aquí us he posat una mica de les que hi ha, val? Que, per exemple, aquí hi ha una d'Indonèsia i, bueno, de diferents llocs. Val? Però que són una mica d'events una miqueta diferents de lo normal. Ja estem en aquest programa i no sé, la veritat és que encara no m'hi he posat gaire, però és interessant. Vale. Llavors, pels que no em coneixeu, jo sóc la Olga, sóc nascuda a Barcelona, però visc a Sort des de fa 32 anys. Val? I entre mig vaig estar 5 anys a Barcelona quan el meu fill petit va baixar a estudiar. Vaig anar 5 anys allí i vaig aprofitar per anar a totes les meetups que es feien, bueno, totes les que vaig poder, allà a la Telefònica, a la plaça Catalunya. Val? Vaig estudiar el grau multimèdia i, bueno, màster d'aplicacions multimèdia, entre moltes altres coses. I el 2010, gràcies a la Núria Ramoneda, que va venir a passar un cap de setmana a casa, pues, em va fer una mica d'explicació de com anava el WordPress i des de llavors, pues, que sóc autònoma i faig webs, em dedico a la dinamització i formació TIC. Val? I per què se'm va ocórrer això de fer això? Pues perquè, en veritat, totes les WordCamps i les meetups que he anat m'ho he passat superbé i ho he trobat superinteressant. I fins al punt que aquesta última, pues això, vaig fer de voluntària i de ponent. Val? Però sempre m'ho he passat superbé i és que ho trobo superinteressant. Això de la comunitat és molt guai. I un altre dels perquès és que vull demostrar que la distància de Barcelona als pobles no és més llarga que la dels pobles a Barcelona, tot i que moltes vegades ho sembla. La gent no es desplaça. Si tu li dius, vine a Sort, i et diu, ostres, que està molt lluny.
Val? Però nosaltres, els que vivim als pobles, hem de baixar a Barcelona, a Lleida o on sigui, cada dos per tres, sigui per anar al metge, sigui per anar, pues, això, a events, el que sigui. Però sempre ens hem de desplaçar nosaltres. Val? Llavors, aquesta demostració és molt important. Una altra cosa també és que, per exemple, jo que visc al Pallars Sobirà, que bueno, suposo que tots sabeu on està, però està aquí al Pirineu, en tota la comarca som 7.000 habitants, val? Que jo sempre dic que som els mateixos que en una illa de cases de Barcelona, de l'Eixample, per exemple. No he calculat mai els que hi ha, però no crec que estiguem gaire lluny. Val? I amb una superfície d'això, de 1.300 i pico quilòmetres quadrats, el que fa que som 5 habitants per quilòmetre quadrat. Val? O sigui que aquí els que estem superescampats. I jo, per exemple, d'on visc a un, no sé, a algun poble d'aquí de la comarca, ja puc trigar una hora de cotxe, perquè i amb el meu cotxe o amb la meva moto, no puc anar amb transport públic perquè no existeix. Val? Llavors, què vol dir això? Que jo trobar-me amb altres professionals de per aquí la vora, pues, també és costós, val? I a vegades pues, no ens coneixem. I després, una altra raó és poder parlar amb la gent amb el mateix llenguatge, no? Perquè aquí la realitat és bastant diferent de la zona urbana, les necessitats, per exemple, dels meus clients són molt diferents de la gent de ciutat, perquè, bueno, per diverses raons, no? Aquí molt perquè pues, estan encarats al turisme molt, però també perquè no estan molt posats amb el tema. Llavors, tot el que jo explico aquí és una feina superpedagògica. He de canviar molt el vocabulari, això, i quan no sé, l'altre dia, per exemple, parlava amb la Núria i podia fer servir les paraules que fem servir sempre, no? I pots parlar de blocs i pots parlar de tecnicismes i és un descans. I de tant en tant això s'agraeix. Val? I sobretot, pues això, per fer comunitat i compartir. Molt bé. I ara la Maria ens passarà la seva visió de la cosa, també. Hola, jo us parlaré una mica, explicaré una mica el mateix que l'Olga, però una mica canviat també. A veure, això sí ho trobo, eh? Un moment. I aquesta. Vale, a veure, un moment. Olga, com anava això? Aquí, vale, ara. Ara ho veieu bé, oi? No sento res, jo. Bé, bé. Vale, perfecte, gràcies. Aviam, quan parlem de WordPress a les muntanyes o a l'entorn rural, potser una de les preguntes que sorgeix més és el tema de les telecomunicacions, les infraestructures tecnològiques que tenim. Aleshores, començaré parlant això per acabar on realment vull anar. En quant a telecomunicacions, aquest és un mapa que ha fet la Generalitat de tota la infraestructura que ha fet recentment. Ja us dic jo que per experiència pròpia, tot això verd que és fibra òptica potser està tirat però no està funcionant. És un problema que tenim més enllà de les ciutats. Segons la Generalitat, això que us he ensenyat, s'han desplegat més de 5.000 quilòmetres de fibra òptica pública, això a data de setembre d'aquest any. Fibra òptica pública, perquè com no es considera que internet és una necessitat bàsica, les empreses no tenen la necessitat ni l'obligació d'invertir en ella. Aleshores, no els hi surt a compte, no ho tiren. Segons la Generalitat, també, un 91% de la població es pot connectar amb fibra i estem tots que la tenim a l'abast. Però segons l'Ajuntament de Gósol, que és un reducte del Berguedà, per exemple, la fibra òptica està tirada però no funciona. Hi ha alguna casa que es veu que té fibra òptica però va per ràdio i és que una cosa tan simple com els telèfons mòbils no funcionen. En l'últim mes hi ha hagut 3 avaries i ja es considera una cosa recurrent. I aquí la meva senyora àvia
que ja no està entre nosaltres, portava una cadeneta d'aquestes amb el botó d'emergència i cada dos per tres li saltava l'alarma de que no tenia connexió ja telefònica, eh? O no hi havia llum, perquè són pobles que a la que plou se'n va la llum, se'n va el telèfon, es queden desconnectats i ja si neva va per molts dies. Aleshores, tot i que hi hagi internet, és una dificultat afegida al tema de repoblament, que això seria un altre debat, un altre tema. A veure què passa. Sí. És l'internet per satèl·lit una solució? Ho venen com a tal. Jo he estat un any i mig treballant d'aquesta manera, que estava a Gósol treballant així, i jo mirava per la finestra si nevava o si estava ennuvolat, ja podia acomiadar-me de treballar aquell dia. Aquell dia era de festa perquè no tira el satèl·lit. I, de fet, a l'últim pont jo vaig pujar també per fer coses des d'allà i no vaig poder. Vaig haver d'anar al wifi públic que hi ha, que és una mica més limitat, però és el que hi ha. Hi ha moltes dificultats. Tot i això, i ara vaig al cor de per què fem aquesta meetup, és que les meetups, al igual que les xarxes socials, no van de tecnologies. Jo considero que van de persones. Nosaltres, quan quedem per fer una meetup allà a Plaça Catalunya o on sigui, és una excusa, allò de WordPress. Sí que anem a aprendre el que ens expliquin, però del que també tenim ganes és de fer el friki una estona i de fer les empanadilles i les cerveses i el que sigui. Aleshores, anem a parlar de persones perquè és el que realment considero que ens interessa en aquesta meetup. I és que Catalunya té 947 municipis. I si hem plantejat que la ruralitat la definim a 5.000 habitants, doncs tenim 734 municipis. Som una bona colla d'ajuntaments. I ens poso d'exemples als que estem per aquí. Al Berguedà, de 31 municipis, n'hi ha 21 que tenen menys de 500 habitants. No m'he deixat un zero, no està lligat als 5.000, eh? Estem parlant de 500 habitants, micropobles. I en el cas del Pallars Sobirà, té només 15 municipis, és el que deia l'Olga, i 12 d'aquests 15 tenen menys de 5.000, de 500 habitants. Què fa això? Doncs el que ens explicava l'Olga, que de vegades et sents sol a l'hora de parlar coses de WordPress, que intentes explicar alguna cosa i ets una mica... No trobes, no parles el mateix idioma. I ara anem a les infraestructures reals, que són les que ens marquen la distància. Hi ha una empresa que és d'aquí la zona, que és Cement Cardona. No sé si heu sentit la notícia. Cement Cardona està ubicada a Cardona, que és el Bages, que té més població, però té les mateixes carreteres que tenim nosaltres, més o menys. I va fer un experiment que per mi és un avenç tecnològic bastant interessant, que ja no va... És offline tot això, però posa de manifest aquesta situació que tenim. Entre Cardona, entre la seu de Cement Cardona i Montmajor, que és un poble del Berguedà, si vas en cotxe, trigues mitja horeta, perquè són això, ja veieu el mapa, uns 28 quilòmetres d'una carretera que, tot i ser comarcal, és... bueno, no sé, es poden dir paraulotes, oi? És una puta merda de carretera, no té vorera, no té voral, és horrorosa la C26. I van invertir en tecnologia i innovació i van fer aquest trajecte en 7 minuts. Amb un dron van enviar una mostra del seu producte a la granja de Montmajor i el dron va fer el trajecte que es fa en cotxe normalment en més de mitja hora, va trigar 7 minuts fent 7 quilòmetres també. Què vull dir amb això? Que a nosaltres sí que ens costa molt desplaçar-nos, però la Olga deia que hi ha la mateixa distància de la ciutat cap als pobles que dels pobles cap a Barcelona. A nosaltres igual ens costa una mica més moure'ns entre nosaltres, per això hem volgut fer una mita que ens acosti periòdicament, per això no seran més a més com pot ser a Barcelona, perquè a més no tenim transport públic, però necessitem aquest contacte humà, necessitem poder-nos
beure, comentar coses, fer una cervesa entre iguals, i aquesta és la màgia de WordPress, penso jo, que és tota la comunitat que hi ha al darrere. I aleshores, si podem acostar aquesta comunitat a la gent que treballa en WordPress, que ni sap que existeix això, perquè estan fora d'una gran ciutat, penso que tindrem bastant guanyat. Si ve gent de... Si només que puguem captar un parell de persones que no ens coneixien, jo penso que serà un èxit. I al final aquests som nosaltres, necessitem gent de Tarragona, necessitem gent de Girona, i tothom qui vulgui col·laborar amb idees o plantejaments o inclús fer ponències serà benvingut a les nostres meetups. I això és tot. Perfecte, Maria. Va, i ara la Rosa, que també ens parlarà una miqueta de la seva experiència, que és una mica diferent de la Maria i la meua. Exacte. En aquest cas, la Maria i l'Olga serien nouvingudes, benvingudes al món rural. Jo tinc origen al món rural, vaig néixer al poble. En aquest cas, jo sóc d'Avià, comparteixo comarca amb la Maria, al Berguedà. Avià té aproximadament uns 2.000 habitants, perquè us feu una idea. L'únic avantatge que té és que està al costat de la capital de la comarca, que és Berga. Berga no arriba als 20.000 habitants. De fet, crec que està als 17.000. El que està és ben comunicada. Però en aquesta comarca el que ens passa és que estem abans de Puigcerdà. Tots els que venen de Barcelona, per exemple, van direcció Andorra o direcció Puigcerdà i poca gent es queda a descobrir doncs, aquest entorn que és fantàstic. A més, és una comarca que tenia l'origen miner, també hi havia el tema tèxtil, això fa molts anys que ja no funciona, i per gent com jo, que jo ara mateix tinc 43 anys, doncs la majoria hem estudiat a Barcelona, hem marxat del poble, hem estat molts anys vivint fora, jo encara tinc companys de la meva generació que segueixen treballant a Barcelona i es desplacen, que es dèiem, aquests desplaçaments que es veuen tan senzills cap a la ciutat per anar a buscar aquestes oportunitats, a part també d'aquest contacte humà, doncs és algo habitual en aquesta zona perquè no tenim res més o no teníem res més. Jo, en el meu cas, WordPress em va obrir un canvi de paradigma. Jo també comparteixo formació amb l'Olga. En el seu moment també vaig estudiar el grau multimèdia a la UOC. I és quan te n'adones que realment quan tu et pots emportar el teu negoci al món rural i no has de viure necessàriament en una ciutat amb tot el que comporta, doncs les coses canvien. Perquè aquí, doncs ara per mi, el poble és un món d'oportunitats, també és un lloc on viure molt bé, on estar al costat de la natura, portar un estil de vida sostenible, ecològic, a més de gaudir de l'espai. Abans els hi deia off the record, jo aquí tinc molt espai, a les ciutats això no passa. Us estic venent directament al món rural. I a més WordPress ens ajuda precisament doncs, a poder treballar des d'on estem nosaltres tres, per exemple, cadascuna des del seu poble. Jo oficialment vaig conèixer WordPress als entorns del 2014. Vaig començar a fer les meves primeres webs. He passat d'això de fer disseny web a crear una consultora digital. O sigui, també hi ha una evolució a dins del meu negoci i la base, l'embrió, la llavor és WordPress. Gràcies a això, jo sempre sóc la que em moc. Jo, és això, la distància és agafo el cotxe i vaig a Barcelona, difonc també tot el que es pot fer, tot el que es pot dissenyar en WordPress. He anat a Girona, he anat a Lleida, he anat a Barcelona, he anat a Mataró. També parlo així en passat perquè hi va haver el punt aquest de quan hi va haver-hi tot el tema del Covid que va trencar una mica aquest moure'm i ara tornem a reemprendre. No? Doncs aquesta part d'això, d'anar cap a la ciutat, doncs de la ciutat cap aquí també es pot venir. I segurament descobrireu entorns molt diferents, perquè també cadascun té les seves característiques pel seu punt local, però qui sap, potser us enamoreu d'aquell poble, d'aquella zona, i precisament decidiu muntar i mudar-vos cap allà. Aquí al Berguedà està passant això ara. Molta gent està marxant de la ciutat, també aprofitant aquestes tecnologies, tot i que no són les millors, òbviament depèn del poble on estiguis, doncs aprofiten i també doncs, se'n van a gaudir d'aquesta oportunitat i fer-ho en un entorn molt més natural i molt més lligat a l'estil de vida que vulguis portar.
Aquí, això, recordar que la clau és aquesta connexió, primer a internet. Com comentava la Maria, no sempre es pot garantir, però també si som molts que demanem que millorin aquestes connexions, possiblement també puguem seguir avançant cap aquí. També aquesta connexió humana. Ens encanta, a mi m'encanta que em vinguin a veure al Berguedà i gaudir una bona estona, això, parlant de WordPress, compartint amb persones que m'entenen a què em dedico, poder parlar el mateix llenguatge, com comentava l'Olga, i a més, doncs, descobrir-los una zona on, com a mínim, passar un parell de dies fantàstics i, qui sap, potser descobrir un lloc on ells poden viure en un futur i també poden treballar-hi. I en bona part també pot ser que sigui gràcies a aquesta comunitat que és WordPress. Jo crec que fins aquí tampoc em puc enrotllar molt més. La diferència respecte a les meves companyes és això, que jo, en el meu cas, ha sigut un retorn a aquestes arrels i ha sigut possible gràcies a això. Moltes gràcies, Rosa. I bé, jo, sobretot, vull agrair a tothom que està implicat en aquest projecte perquè tots hi posem temps, no? Tant els de la comunitat com el nostre grup, com les meetups de Barcelona, d'Igualada, de Mataró, de tot arreu, perquè és que trobo que és molt guai, no? Que la gent es dediqui a compartir. Bueno, i ara no sé si algú vol afegir alguna cosa o fem aquí una miqueta de... Si teniu idees, tot el que vulgueu dir... Mira, Olga, al xat ja ens ha sortit Girona. Sí, ja ho he vist, ja. Superbé, superbé. Sant Pau de Segúries. Sí, sí, molt guai. Quanta població té, Jordi? Ah, espera, anem a mirar-ho. Bueno, ja ens ho diu ell, no més o menys, o què? O sí, sí que hi és. 700. 707. 700 habitants. Sí. Sí, sí, ho ha dit ell, perfecte. Us podeu obrir el micro, si voleu. Aquí en francès està apretant per quan la primera mita presencial. Sí, diu Juan, he dit per què, per quan, i diu Juan. Per quan. A veure, Francesc, com és que portes la coroneta aquesta de sant? Que no ens ho creiem, eh? Escolta, que pots pujar navegant pel Llobregat, si hi ha aigua. Fins... si hi ha aigua... Pues, en veritat, volíem fer la primera aquest trimestre, però com que sóc una pupes, tinc el tendó d'Aquiles malament i no sabia si m'operaven o no, i llavors ho vam posposar i vam fer això. Vam dir, bueno, doncs ens presentem ara i el primer trimestre del 24 doncs ja començarem en presencial. Val? Però això, la idea era haver començat ara, però per culpa meua no ha pogut ser. I ja està. I també ens va semblar bona idea doncs, fer això, una mica presentar-nos, també veure si trobàvem més gent i més bueno, idees de lo que pensa, bueno, de lo que pensa la gent i tal. I també era una bona pensada, crec. Què més? La primera meetup, Polga, seria a la teva zona. Per això... Sí, en principi sí. Ah, després un altre problema que tenim, que a mi... Que és un altre exemple de lo que ens passa, no? Per exemple, a la meetup, a l'aplicació meetup, quan fas el grup, no hem pogut posar cap poble petit. Hem tingut de posar la Seu d'Urgell. Per què? Perquè no hi ha ni un sol poble petit. I ho hem demanat, això t'ho va demanar, jo ho he demanat, estic en contacte amb la gent de Meetup, però no hi ha manera, perquè el sistema no... Jo entenc que no poden tenir una base de dades amb tots els pobles petits de tot el món. Això ja s'entén. Però quan ho demanes, no hauria de ser tan difícil, no? De dir, va, doncs posa sort a la meetup i tal. Però sí, algun dia ho aconseguirem. Però ja se sap que tot és molt, molt lent. Si la fibra no arriba, imagina't això. Ja. Yeah. És que no comptem per res, Ni per tenir hospitals, ni per tenir res de res. Què més? A veure què diuen al xat.
La Txell, Txell, explica algo que ets del Pallars Sobirà. Mira, espera, pregunta al Jordi que com es posa en contacte amb nosaltres per parlar de la Meetup. Val, pues, tenim veure, la web. On tenim el correu? Sí, sí. Espera, sí. Te la passo. Ara la poso jo, espera. Sí, tenim la web, que hi tenim el mail allí, si no tenim Twitter també i tot. I ara la Maria posa aquí. I tenim un Gmail, eh? Ja. La Txell igual no pot parlar. Diu que ha estat a Montardit molts anys i ara és a la Vall de Cardós. A la Vall Cardós. Ah, va ser professora seva. Sí, és que això de la UOC és... em fa vergonya quan trobo. La professora no, la tutora. Jo feia de tutora a la UOC de fa milions d'anys. Va, què més, què més? I Txell, ara treballes amb WordPress, tu, o...? Però no podeu parlar, o què? No us podeu obrir el micro? Els que... Fa vergonya. Fa vergonya parlar, fa vergonya. Sí, home, doncs... Pues... tinc mala cosa. Bé, Laura, són poquets. Ja. A l'Esota, parla. A veure, voldria dir una cosa. Estic molt emocionada per aquests esdeveniments. Crec que és una iniciativa que interessarà a molta gent i marcarà un moment d'innovació a la comunitat de WordPress. Serà molt divertit i arribarem a noves persones que s'uniran a la comunitat. I, moltes felicitats a l'Olga, la Rosa, la Maria i tot l'equip i gràcies per portar WordPress a les zones rurals de Catalunya. Yeah. Moltes gràcies, Isota. Gràcies. Moltíssimes gràcies, perquè la veritat és que anima molt, tenir algú que estigui allí, que contesti de seguida, molt, molt guai. Estic molt contenta jo també. Va ser molt guai. Muy guai. Després podríem fer una d'aigües internacionals, no? Sí, poc a poc, eh? Que... podem anar... No, una bona província i després ja farem l'expansió internacional. Exacte. En poc a poc, eh? Total, ens estem presentant. I anem una mica de bòlit tots, a més, no? En general. Mama. Aquí tenim la formació, eh? Que més tan normal. Compte, tenim el relleu. Vinga, Josep, no vols dir res? Josep, digues coses. A tu que t'agrada xerrar? Bueno, a veure, el pes l'heu portat vosaltres. Jo estic molt... Avui estic molt emocionat de veure com engega tot això i veure com es desenvolupa, perquè jo crec que serà un model que crearà tendència arreu de... no només a Espanya, que ja n'hi ha els primers passets pel que he sentit, sinó jo crec que serà un referent mundial. I això és mèrit vostre. Jo he aportat poc recolzament moral i empenta, però tècnicament no he aportat gaire. Sí que em teniu aquí pel que sigui, no? Però bé, per lo que jo he vist, sí, és un projecte que serà encisador per molta gent i engrescador per molta gent, la veritat. I estic contentíssim de que, encara que sigui virtual pels motius que ja sabem, s'hagi pogut fer aquesta primera abans d'acabar l'any. Jo trobo que ha sigut molt important per poder-la posar en context, no, diguéssim. Jo ho trobo perfecte, de veritat. D'aquí cap amunt, o sigui, això només pot anar a més. Avui estic molt
comedido, no sé com es diu en català, per la meva tendència habitual més esbuixarrada, però crec que la crec que la inauguració aquesta té això, que hagi d'estar una mica més a la distància i escoltant més que xerrant avui. Felicitats per la feina feta, Maria, Olga, Rosa i, bueno, Anna. Jo us miro, us segueixo, comparteixo i tinc les meves idees, Pilar també, però no trobo que sigui necessària la meva intervenció. Crec que us heu ensortit prou bé i estic... Ah, va, que també has posat el teu granet d'arena, eh? Estic contentíssim, la veritat. La veritat. No ho dic gaire perquè he estat molt liat per temes personals aquestes setmanes, però sí, estic molt, molt content i prop de l'emoció, diria jo. I guarda, volia destacar que són tot dones aquí, menys el Josep, que igual el convertit, però aquí l'Olga, la Rosa i la Maria principalment i tota la resta, bueno, és un equip format per dones de manera casual, no ha sortit així. I serà perquè en el món rural jo crec que les dones tiren molt del carro de les organitzacions i que els pobles estan vius en gran mesura gràcies a les dones de totes les edats. Són més participatives, potser, no sé, però potser és un reflexe de que en el món rural la dona té molt a dir. Sí, sí. Segur, segur. És bastant, bastant així. Mm-hmm. Bé, llavors, no sé, això, si coneixeu algú que visqui al món rural, que es dediqui al WordPress i així, doncs li podeu dir que existim i que anirem fent coses. Suposo que a mesura que anem fent, no? Doncs ja ens coneixerem mm-hmm. més. I després la idea és, bueno, que necessitarem ponents i tal, i que vingueu. I que ens ho passarem superbé, segur. Que és això, és una mica... Que ho farem sempre en cap de setmana, val? Perquè creiem que facilita més la cosa. Que si algú ha de teletreballar, bueno, en general, tothom treballa més entre setmana. Els que som autònoms treballem a totes hores. El francès diu que no. I des de tot arreu, o sigui que també es pot teletreballar des d'on sigui, però que en principi intentarem fer-ho el cap de setmana per poder arribar a més a gent, no? I per tenir, bueno, per tenir temps. De... O sigui que serà com una meetup poc estressada, jo crec, i bastant festiva, no? Tot i que treballar també, eh? Llavors, pues això, si algú té ganes de fer ponències, el que sigui, pues també que es posi en contacte amb nosaltres i ja està. I no sé, jo ja no sé què... I faltarà algú per Tarragona, no? Que aquí no... Sí. Tarragona, que fal. A més, localment jo crec que podrem aconseguir patrocinadors també bastant interessants. Més a nivell local, dic. Sí. Jo ara penso en els embotits del Berguedà. Vale. Que vingueu. Això quan preparàvem també va sortir bastant, no? Que per exemple, el Josep tenia por de que no trobéssim locals, que no sé què, però és que aquí vivim superdiferent. Nosaltres... Bueno, xocava la mentalitat d'un urbanita amb una persona de poble, clar. Jo volia saber i tu em deies, tranquil·la, va, que aquí ho preparem en un tres i no res. I, perquè bueno, ens coneixem tots, les coses són com més fàcils. Sí, saps? Sí, no has de demanar permisos així de... Bueno, i si cal, pues et poses al garatge de casa, com aquell qui diu. Sí. Saps? Nosaltres, per exemple, a Mataró, quan vam començar a buscar local, directament ens van dir que cap local... que sigués de l'Ajuntament el podríem fer servir, perquè no érem empresa adherida a Mataró, o sigui, ja d'entrada. Això a un poble dubto que l'Ajuntament
posi cap trava, estic segur, eh? Però Mataró és un altre rotllo, eh, Josep? També t'ho dic. Eh? Mataró és un altre rotllo, és diferent. Sí, bueno, però m'entens el que vull dir, no? Que ja d'entrada sí, sí. La primera hòstia, amb perdó, a tot el morro, saps? I llavors després sí que ho vam assolir, entre l'Àlvaro i jo ho vam assolir, però la primera a tot el morro que ens la vam fotre, o sigui... I això contraposa amb el món rural, que doncs sí, jo patia, com diu l'Olga, però patia per res, perquè ella ho té molt controlat el tema i de seguida va dir, no, no, aquí, tranquil, que pràcticament d'un dia per l'altre tenim el lloc muntat. De fet, jo havia convidat a l'alcalde de Gósol a connectar-se i m'hagués agradat que quan estava parlant de tot aquest tema d'incidències hagués pogut intervenir, però veig que no s'ha pogut connectar al final. No sé per què, no sé si hi ha alguna cosa. Però sí, aquí ja és diferent. I sobre els espais, sí, a part... I sobre els espais, jo crec que és que ens costaria escollir, o sigui, quan haguem de fer la del Berguedà, ens costarà molt escollir on fer-ho. Haureu de descartar més que escollir, no? Sí. Això ja ho tindrem per la següent. Això no hi ha mai ja. Sobre. No està bé. Ja, però és que penso en tants llocs, que és que no sé on fer-la, eh? No n'hi havia el carrer aquell? El carrer del desenvolupador, o com era? Sí, al Berguedà tenim el carrer del programari lliure. Oh, yeah. A veure qui ho té, això. Perquè és la ciutat. Sí, allà no ho farem. Però, mira, intentaré demà passar-m'hi i penjar la foto al Twitter. Sí. Perquè ho veieu. Bé, de fet, l'anècdota és que aquest carrer està on hi ha el telecentre, que gràcies als telecentres abans arribava la connexió als pobles i és on tothom podria anar a connectar-se, a més també aprendre tecnologies i imagino que aprendre WordPress en el seu moment. El de Berga, tu, Maria, no sé si saps més si està en funcionament o no està en funcionament. No em sona, eh? No ho sé. Jo, quan les vegades que hi he passat, em sona que hi ha alguna altra cosa ara. Està com... Pot ser algú d'ambulàncies? Pot ser. Jo vaig ser dinamitzadora del telecentre del Pallars Sobirà durant 4 anys i... Bé, i era molt guai i hauria d'estar funcionant, però no funciona perquè van retirar les subvencions, llavors hi ha molts ajuntaments i consells comarcals que ja no els fan anar. El que ja en són puntics a les biblioteques i coses d'aquestes, i després hi ha la xarxa Òmnia, que és com una cosa més social, que per exemple a la Seu funciona i a algun lloc funciona, però no gaire. I WordPress, per exemple, aquí al Pallars Sobirà no se'n feia, perquè de fet jo encara no en sabia, perquè de fet vaig plegar del telecentre per fer-me autònoma i començar, però sí que havia fet cursos de webs i coses d'aquestes, però perquè estem parlant de fa més temps, eh? Però sí. No, de cursos de WordPress jo, per exemple, n'he fet molts aquí. Aquí i a tot el Pirineu, eh? Perquè també hem de pensar que no parlem tant com de províncies, sinó aquí, per exemple, som al Pirineu i Aran, i és el Sobirà, el Jussà, Aran i la Ribagorça. I som com una espècie de paquet. Val? Llavors, pues, a vegades he anat a la Seu, a vegades a baix al Jussà, pues això. Però bueno, que sí, que he fet bastanta formació i hi ha bastanta gent que el toqueteja, però així professionalment... Pues conec a 3 o 4 persones, ja incloent la Txell. O sigui que no conec a molta gent que faci... Hi ha algun programador, però tampoc conec molta gent que faci anar a WordPress. Però ja sortiran, ja. Segur. Sí. Això, Olga, és un repte. És el que dèiem, no? Que localment segur que hi ha gent que ho fa servir i no coneix a ningú més, no? Que també és aquest punt de sondejar una mica l'àmbit aquest més local... I que segur que descobrim gent que diu, ostres, doncs mira, t'he vist 50 vegades i no sabia que et dedicaves a això. I en tema negoci digital sí que m'he trobat algun contacte, això, per xarxes socials, que et diuen, ei, però si estic al costat. I a més, jo això de seguida dic que sóc de Vià. A mi m'interessa, és aquest punt, no?, de dir,
m'agrada dir que sóc de poble i que treballo des d'aquí. I vas descobrint, però res, són comptats, no arriben ni els dits de la mà. O sigui que jo aquí també veig aquest punt, no?, de conèixer més gent amb qui està en contacte. Mm-hmm. I poder també, inclús aquesta proximitat, no?, dir, oita, me'n vaig a fer un cafè un dia i em desfogo de parlar del que sigui, no?, a part de que hi hagi la meetup cada trimestre. I viure l'experiència, jo crec que és el punt aquest diferencial, no?, que sempre surten coses, de quan quedem tots sempre surt alguna altra cosa. Doncs imagina't, si a més us emportem en un entorn on hi ha ajuda a que tot estigui més tranquil, més calmat i que les idees pues, puguin bullir. Molt bé. Algo més? Lluís, Vicent, tu, Vicent, que deu ser de per allí baix, no? Sí, sí, jo soc veí del sud. No, la veritat és que m'agrada molt... Sí, és madrileny, però és bon tio. M'agrada molt la iniciativa i m'agradaria que algú més animara per a fer una còpia a València. No sé si algú que està per aquí ha pillat la indirecta. Tu, Vicent, d'on ets? De València. Visc a València, però en realitat sóc de Carcaixent. Cap al sud de la província. Molt bé. Lluís. Lluís a València ciutat. Quina? Uh-huh. Sí, per a bé o per a mal, estic així. Quina indirecta, dius? Sí, per al·lusions, et deixo parlar. Angela, quina de perdó, Lluís Miguel. Jo estic en poble. Dénia és un poble molt gran, però un poble al fin i al cap. No, jo estic realment molt, molt emocionat perquè, a més, sabeu que he viscut diguéssim, la concepció d'aquesta meetup des del principi. Vull dir que estic superfeliç i content i molt, molt, molt content i molt emocionat. Perquè, a més, algú ho ha dit fa una estona, no sé si la Olga o algú ha dit que això és el futur. Vull dir que s'ha d'anar cada vegada més de lo més petit a lo global. Vull dir que és l'únic futur que amb el que podem somiar. Perquè fins ara hem anat de lo global, que ens ha invadit lo global per tot arreu. I l'única manera de concebir un futur diferent és anar de lo petit, de lo local, a lo global. I això és un exemple curiós. I agafo el guant, Vicent, agafo el guant. Ja parlarem. Sí, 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 parlarem. Ja saps que jo em fico a totes. I Sota lo sap, també. I tens temps. Exactament, exactament. Soc un feliç jubilat. Oh. Claro. Molt bé. Pues no sé si... Moltes gràcies. Si no teniu res més, o si teniu algun comentari més... Jo amb l'Antono dic i marxo, ¿vale? Està molt guapo, Francesc. Sí. Ets molt guapo. Preciós. Molt florit. Jo, bàsicament, que em mola molt la idea de seguir... És molt boig. O sigui, costa molt parlar avui, eh? Intento. La Núria, l'Anna, l'altra Núria, no? Fem una work en Barcelona, tots uns novatos, pràcticament, sense idea, no? Tot l'equip que hi havia allà era molt nou i la van fer i ho van petar. O sigui, realment penso amb el tema que és una WordCamp, no? Que és juntar gent que els agrada la tecnologia, WordPress i de més, van portar un moviment de gent nova, de les entrades que van vendre, pràcticament tothom va venir, quan molts cops es venen entrades hi ha gent que no hi va, que la compra per comprar, entre cometes, no per això, sinó tal qual, no? I ho vam fer, i ho vam petar, i supercontent. D'allà vaig tenir llibertat, jo era responsable voluntari, vaig tenir la llibertat, no?, de poder gestionar els voluntaris com jo volgués, i com sóc, que mola que t'hi cagues, vaig dir...
I deixa't portar, fes mogudes de les teves, aquestes anades de l'olla. Per què no? Són gratis, no? I aquí WordPress és per aprendre, aportar i passar-s'ho bé. Pues jo vaig, volia aprendre, volia aportar, volia passar-ho bé i vaig aconseguir, no? La selecció de gent que vaig fer, els millors de tots. Hi ha molts aquí, no? I aquí, o sigui, que han sortit de l'organització d'aquests, van sortir dels voluntaris, que jo penso, no per tirar-me, no vull parlar més del meu ego, ni molt menys això, no? Ni ficar-me medalletes, no? Però crec que l'experiència que van tenir com a voluntaris va fer molt, no? O va fer gran part, no? De dir, ei, volem fer també el nostre, volem intentar transmetre aquesta història, aquesta moguda, no? Aquesta experiència, no? De la gent que vingui. A mi em falten paraules perquè està il·lusionat, em mola molt, em flipa, tal i qual, tot això i molt més. Jo no tinc una paraula per dir, no? Realment això, no? De dir, una bogeria meva, tal i qual, que funcionés, tal i qual, que hagi sortit això, que hagi tirat endavant, no? Vaig poder ajudar el que vaig poder. Que entre tots aquí hem ficat en contacte, no? L'Eixo també vam ficar en contacte amb en Lluís Miguel, per totes bandes, no? I que segueixi endavant, doncs, mola molt. Jo tinc ganes d'anar a la primera, ja. O sigui, jo soc de Mataró, fa pudor, però soc de Mataró. I ja sabeu que m'agraden molt les vaques i... Que alguna la farem al barco, eh? Un fan sí. Del... I cabem 7. En aquest hi cabem 7. Bueno, ja vaig comptar, raïs, quan plogui ja tindrem vaixells, també. Sí. Que sí, que sí. Jo dic una altra cosa. Si, sí, si els patrocinadors tenen pasta, jo puc portar 24 metres de barco. Vale. Al barallà. En 36 dies pujo examen de capità. Jo me'n vaig a capità ja. Falten 36 dies per aprovar. Jo amb 24 metres de barco, 40 persones les podem ficar dins, tranquil·lament, eh? Mira, Joan s'apunta, eh? Dic que sí. Sí, sí, res, sí. Això. Molt content, il·lusionat, moltíssima força, equip. No perdeu l'esperança, ni les ganes, ni la il·lusió, ni d'això, saps? A tope, i ojalà d'aquí surtin més i més mogudes. Jo tinc ganes d'anar a la primera i merci per tot, la veritat. Sí, sí. Pues segur que... I també penseu una cosa, que teniu tota una comunitat al darrere, també. I estem aquí, per qualsevol cosa. Sí, sí, i tant. Ja ho sabem, ja. L'Slack és una mica liat, però a part d'això... Sí, però t'acostes, eh? Al final... Jo ara estic treballant a l'equip global, solament treballant amb l'Slack i amb anglès. Yeah. I, bueno, t'acostumes al final. Ja, yeah. Sí, sí. Molt bé. Déu-n'hi-do. Molt bé. Pues res, pues... Bueno, sí, pues això, aviseu en temps de la primera trobada, sí. Perquè si... Igual estic a prop i bueno, i passo per ahí. No, no, ja avisarem amb temps perquè està clar que la logística també és diferent, no? Sí. Clar. Que un s'ho ha de preparar per assistir a aquestes meetups perquè, perquè home, si heu de venir a sort ja és una miqueta més lluny i per exemple transport públic és una porqueria sí, però bueno, hi ha solucions i ja ho aconseguirem, però sí que la gent s'ho ha de preparar una miqueta, llavors sí que avisarem amb temps, perquè la idea és, bueno, és que surti bé i que la gent, pues, això, hi haurà gent que té furgo i que pot dormir la furgo, n'hi ha que haurem de buscar lloc per dormir, però ja ho gestionarem, vull dir que no hi ha problema. Però jo ho veig molt fàcil, eh? Però... No, sí, sí, igual que et vas fer tu per baixar. Molt bé, molts anys. Doncs. Molts anys i que vagi molt bé. I... Moltes gràcies bueno. Per aquesta iniciativa. I amb ganes de començar. Un aplaudiment sí. Molt gran. Gràcies per haver assistit. Petons a tothom. Vinga. Igualment. Vinga. Adéu. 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 Adéu.